Bon dia. Avui estem visitant la planta depuradora més important que hi ha pel Vallès, que és la de Montcada, i us explicarem com va tot el procés de depuració i potabilitzador d'aigües residuals i també fluvials i també dels rius. En aquests moments estem preparats per fer la visita. Us tindrem informats. Hem de dir que avui és 8 de maig del 2023. Hi ha un altre enginyer... Perdona. Ell és l'altre enginyer que m'acompanyarà. Ell sobretot s'encarrega dels fangs. Tot el que són els fangs, que és una vegada vas a extreure tota la porqueria que ve a l'aigua, fa els fangs per un cantó, i ell s'encarrega de la cogeneració de fangs. Tema matar... Sí, el biogàs, formació de biogàs, el digestor de fangs, posar pizzas al nas, perquè això... Comencem la visita. Aquí treuen les grasses, els greixos i les sorres. Els greixos van a la superfície, hi ha un recollidor que ho decanta, i les sorres van al fondo, que ho aspira a un tub. Aquí hi ha els bacteris que estan fent un procés de nitrificació i hi ha com una fermentació també que augmenta la temperatura en unes condicions ideals pels bacteris perquè puguin dissoldre tota la matèria orgànica, digerir tota la matèria orgànica. Per això té aquest color. Decantador secundari, per treure les partícules encara més petites o els restes de bacteris, tots els microorganismes morts que van al fons i que es recullen també per decantació, pel fondo.